Pràcticament sí, no, ara ja és d'allò, ara l'estiu també es tornava a fer el peix quilòmetre zero, que això ja s'ha tancat. I fins i tot l'analitzarem nosaltres. Ah, sí? El torneu a fer? Però l'analitzador serà en cap real. Ah, sí? Hosti, que bo. El juliol encara serà. Què t'ho dic? Aquí no vam començar guanyant el dia del Peralada. I el dia de l'Espó. Porta el mateix camí que els altres dies. No pas fer l'Adrià? Va, va!